2. Punt tàctil. Maqueta del poblat laietà de les Maleses, segle 4-3 abans de la nostra era. La raó d'ésser del Museu Municipal de Montcada és el poblat ibèric de les Maleses, el qual gestiona i excava des de fa més de 30 anys. El poblat de les Maleses es troba al cim del mateix nom, al parc de la Serralada de Marina. Els seus 462 metres afavoreixen un domini visual sobre el barcelonès, Maresme i Vallès. Els seus habitants pertanyien a la tribu dels laietans, que van organitzar el poblat a partir d'un carrer central longitudinal. A cada costat d'aquest carrer principal s'adossaven cases de dimensions diverses. Els murs tenien la base de pedra sense escairar, fins a un metre d'alçada, mentre que la resta de l'alçada era de tubot o de tàpia. Les teulades eren planes, de canyís i arrebossades amb argila. A més del carrer central, es troben petits carrerons transversals que desvien les aigües del carrer central cap al mur exterior perimetral. Casa del Ferrer. Tenia 5 espais dedicats al procés d'elaboració i transformació del metall, bronze i ferro. S'han localitzat un forn de reducció i un forn de forja. Davant d'aquesta casa es troba un dipòsit cisterna d'aigua, recurs que facilitava el procés metal·lúrgic o fins i tot en cas d'incendi. Espai públic i religiós. Tot seguint el carrer central, hi ha un espai obert sense cap construcció, amb diferents graons treballats sobre la mateixa roca, orientats cap a l'est, cap a la sortida del sol. Era un lloc on es feien assemblees a la comunitat i cerimònies religioses. Al peu d'una important floració rocosa, es troba un espai amb un altar, on disposarien un ídol de forma antropomòrfica. 3. Casa del Ritual. Al costat de l'espai obert, també sobre el carrer central, aquesta casa disposava de 2 pisos i un passadís interior. S'hi elaboraven teixits i podia haver estat la casa del sacerdot o sacerdotessa, ja que es comunicava amb la zona de l'altar. En aquesta casa i a l'espai de ritual públic contigu es van localitzar un alt nombre d'ofrenes deixades en el moment de la marxa dels seus habitants. Un potent incendi va segellar-les fins als nostres dies. Casa del Moliner. Situada a la banda est del carrer central, amb 2 nivells, aprofitant el desnivell del terreny. S'han documentat fins a 6 espais, un d'ells sagrat, dedicat a la Mare Natura, generalment representada en la cultura ibèrica per la deessa púnica Tanit o la grega Demèter. A l'interior, un gran molí circular demostra l'existència d'una producció farinera important que permetria comercialitzar els excedents. Casa de l'Elit o del Cabdill. Situada a l'extrem nord del carrer central, les seves 18 habitacions s'estenen pels 2 vessants. En arribar a l'entrada, l'habitació del vigilant controla l'accés a l'interior. Dins de l'habitatge destaca una sala central, amb planta circular, amb un banc adossat al mur i una taula de pedra al centre. Era un espai destinat a la recepció d'amics i visitants. Al costat d'aquesta sala es trobava la cuina, que donava servei a la complexitat de la casa. Tenia una gran llar, forn i una estructura per poder fumar la carn i el peix. Aquesta casa tenia un pati posterior entre la muralla i l'habitatge amb funcions de control del territori.